En diferit, des de Sabadell, comença Els Engels de Marx. Cuando eres grande en Japón, esta noche, grande en Japón, todo el rato, grande en Japón, hay una cosa que es azul. Make it Japan, Alright, sit by your side. Cuando eres grande en Japón. Bona manera Eres grande en Japón. començar la temporada reventando témpanos de la gente. Bueno, ja prou, no? Sí, Potser. vale, vinga, va. Hola, som aquí de nou. Com us podeu fixar, doncs falta un component. Miqui! També ja està. Estos niños se me descontrolan. Vale, doncs això, la Laura no hi és, però no significa que hagi d'estar al projecte, simplement doncs, que la vida precària és així, doncs anirà venint quan ella pugui. Així que mentrestant doncs, faré jo de presentadora, espero fer-ho igual de bé que ella, ja veremos. I res, doncs bueno, sí que la temporada, els programes anteriors, per aquest que serà el número 7 o el número... Sí. Sí. O el No, és el 2x01. Bueno, això. Com li vulgueu dir. Aleshores, va acabar una mica abruptament, però bueno, ara intentarem tenir una mica més de constància i això i poner-los más en serio. Aleshores, este veranito, ¿qué tal? Bueno, nota Granada, Molto bene. Vam anar a Granada? L'estava, tio. A l'Esniuela, tio. L'estava... I comentar això que Que no hi ha concordància entre s'ha determinant posat de moda en el grup de parlar sense concordància entre... el nombre, vaja. Sí, de nombre, Fes entre plurals l'article malament, vaja. i... Sí, efectivament. Dir los tío, per exemple. Los en castellà. porro, Ho diem los sempre en moro, castellà. tio. Los Sobretot moro. en coses així com molt cunyau. Sí. Exacte, i després Los un motores. després, és el que, no? El que dona el toque. Sí, si li fots un tio queda millor. Clar, en plan, los perros, tio. Però jo abans ja deia buenas tardes. Jo moltes vegades arribo a casa meva i dic buenas tardes. Clar, però si dius tio, queda más, Ja, Buenas jo el tardes, no deia, tio. no deia. más potent. I aquesta és la gilipollada actual. Gilipollada de l'any, sí. Sí. Vale, què més? Coses d'estiu. Les tapes? Les tapes, Sí, hem les de- excursiones... Hem d'importar les tapes a Catalunya, Si sisplau. importem les tapes a Catalunya, Sí. Sortim guanyant independents. tots, sí. Seríem independents? Ja està? És l'única cosa que ens queda. És que sí. Si fem això i aconseguim que els estopa... Que pesau. Porta tot l'estiu dient el mateix. Tot l'estiu. Vosaltres també ho dieu? Jo t'apoyo. En mi puta vida ho he bé. dit, això. Però explica-ho. Però ho saps, pensa. perquè- Sí. Miqui, Explica-ho jo a sí. l'audiència. No, pues que és l'objectiu del programa real. Però qui? Encara no ho has explicat. Pues aconseguir que els germans Muñoz siguin president i vicepresident de Catalunya. I llavors serem independents. Sí, bueno, si ho diu el Miqui li hem de fer cas. Ja està. Sí, Vale, i aquest és l'objectiu del programa. Més cosetes. Re, bueno, no sé. Vam anar a celebrar el cumple d'un col·lega a una casa al campo. Sí. Tot guapo. Molt bé, con los perros, tio. Con perro? Sí, quasi rebentem els cotxes arribant perquè no Clar, sabíem perquè era arribar. una casa Jo vaig rebentar autosostenible. l'embrague i fer marxar enrere en un camí perquè em pensava que no Hòstia era aquell puta, camí. quina I pudor. de- Donaria per un programa sencer parlar del que li ha passat a l'embrague del cotxe del Miqui. Aquest estiu, de veritat, el muñeca era una pujada de l'hòstia, de cop i volta en plan, una olor a goma cremada, no sé, a coses cremades, molts químics. Com oli, sí. Sí. Que realment aquesta olor va estar com un dia al cotxe o dos, no? En plan, com que... Tot encara aquell olor- dia sí. Tot aquell dia sí. Sí. Molt intens tot, plegat. Increïble. Bueno, I doncs, bueno, si voleu, ja podem donar pas a les seccions. Què em mires? no. Bueno, vale, explica-ho, va. És Jo? que tothom ho Va. sap, Albert. O sigui, tothom Bo, que ens potser escolta algú no. ens Exclusiva. coneix. Atenció exclusiva, vale? Ho pots dir. Albert, tothom que ens escolta ens coneix. Ai, Que ja pots dir. que bonito. Que ja pots dir. Que tu i jo som parella, però és que... és un imbècil Exclusiva. que no Exclusiva. volia ni fer notar ni res. Vull dir que no passa res, vull dir, al final no somos los típicos empalagosos, No, però hi ha gent que no ho sabia. És que, Ah. mira, si hi ha algú que no ho sabia,
que ens ho digui i al- guanyaré que una aposta. realment Guanyaré una t'estàs- aposta. El groc d'aquí et saludem, no ho sabia. Pues mira, Que realment ja està. t'estàs fent un exposing de la hòstia, perquè jo a l'últim capítol, que si no l'heu vist l'heu de veure perquè és molt graciós, la veritat, Sí, és la uno de verdad los que sí. más graciosos, no perquè jo haga jo una secció, sinó perquè ho és. Que també. Però, clar, jo com vaig explicar la meva actual parella, el que va passar quan ens vam Ai, conèixer, muy tu graciosa. ets la meva actual parella, amb la qual Ah, quan... sí? No, però llavors no. Per tant, Que si us fixeu l'Albert en va el- ser l'autor de la famosa frase de que hay de interesante en Papiola Però aparte això, de ti. això l'audiència ho ha Però d'arribar a la l'altre dia- conclusió. No cal que li diguis tu. L'audiència em molesta. Puc parlar? Sí, Puc parlar? pot. Vale. Sí, sí. A veure, ets tu la puc, que no puc. modera. No, per això mateix, no m'esteu deixant parlar. Pues jo t'estic interrompint per dir-te que ens has de moderar. Hòstia, Laura, tia, et trobo a faltar. Laura, socorro. Vale, si us fixeu a la gravació, al vídeo de l'últim programa en el que explico això, quan jo dic això de que hi interessant en paper a la part de ti, l'Albert està mirant a la taula així com... avergonyit. No estic mirant a la taula, estic mirant al portàtil. Bueno, El hace de los exposeado. técnicos de sonido. bueno arrancamos, avanzamos. La cabecera de mi sección. Adelante. Andreita, cómete el pollo. Tafanegem? Bueno, com sabeu... Què passa? Com sabeu, bueno, és una cosa que ha sortit a les notícies, no? La Renfe Rodalies, no? Els maquinistes han estat a vaga, no? Bueno, no cal comentar res de la vaga, bueno, simplement al final la van acabar abans d'hora perquè van aconseguir pactar amb l'empresa i bueno, la vaga va funcionar perquè les vagues funcionen, amigos míos. Aleshores jo vinc aquí a explicar, no? Jo com a usuària de Renfe, perquè no tinc cap tipus de carnet de cap vehicle i ni tampoc tinc cap vehicle ni tinc res, doncs clar, Greta Thunberg està he orgullosa. d'anar a Té la carnet feina... jove, en fi la hipocresia. He d'anar a la feina en tren, no? Aleshores, bueno, doncs jo vaig ser una de les principals afectades que al final no vaig anar a la feina perquè no passava cap puto tren, o sigui, no se sabia quan passava un tren. I jo, sincerament, és que em va suar tres cojones, en plan, bueno, pues estan de vaga i no passen trens, pues estan de vaga por algo, no? Però la gent no ho entén així, no? No ho entenen. I aleshores, què passa? Que aquell dia, just que era el primer dia de vaga, que jo realment no sabia que hi havia vaga, de cop m'ho vaig trobar, que digo, sí, lo sé, me planifico, però bueno... Que igualment... També és una de les gràcies que facin vaga. Exacte, sí. Però bueno, normalment Joder. sempre ho anuncien, saps? En Sí. plan, El dia primer tal dia vaga, pot però jo pillar. no tenia ni idea. Ja, però això normalment és com que has d'anar a l'estació i llavors ho donen per megafonia. Clar, és que l'estació de Papiol, eso és un bar, no és una estació, saps? Aleshores... Sí, literalment Megafonia, què és hi ha eso, no? una màquina... No, que, No n'hi ha, no? Sí, sí n'hi ha, Sí? però bueno, Ah. gestionada no sé per qui, però... Sí, però Però com si no. lo típic de queden... El proper tren va a tal lloc. Ah, no, això hi ha uns paneles que fica en plan 8 minuts, que realment molts cops fica 7 minuts i falten 2 minuts. O sigui, no et pots refiar tampoc. Bueno, total, que jo aquell dia pues, vam metir, cada cop que Rodalies va malament, doncs jo fico al buscador de Twitter Rodalies, a veure què ha passat, si ha hagut un accident o qualsevol cosa. Vale, doncs em vaig trobar amb uns comentaris de merda de la penya, que és imbècil, i vull doncs comentar-los aquí entre tots, vale? Vinga. Uh, Diràs els arrobes o no? Això ja no. Ah, això ja està. Comentari. Rodalies no té culpa de maquinistes egoistes que fan una vaga política rebentada per no complir serveis mínims. El que espero és que Renfe sancioni aquests conductors cabrons. Molt fan de vaga política. Ja està, Sí. és el meu comentari. Les vagues no són polítiques, Clar. són apolítiques. Clar, tio. Com has dit la plataforma aquesta que han tret a Barcelona? Quina? No sé, és com algo en plan en contra de la Colau. Que a més el logo s'assembla molt al de Llibertat Presos Polítics, és molt graciós. Que és com molt obvi que està junts a darrere d'això. Que en parte me parece bien por criticar a la Colau, però clar, ho critican en plan de es que no hiciste ya el Hermitage i merdes Però així. no entenc, per què estàs explicant això ara? No me'n recordo. No, és que... Julia. No, o Quan el sigui... Miqui arranca, deixa'l. No, és que em ficaré en Uau. modo monitora. O sigui, uno, no em deixeu parlar, i dos, estic fent la meva puta secció i estiu parlant de les vostres putes merdes. No, però a les seccions d'interacció... Bueno, si vols, la fem. Interaccionem, però al final. parlem de coses adients, perquè ni tan sols saps per què estàs explicant això. Jo comenta lo de... vaga... Això sí. ¿Vale? Por favor, no me acuerdo. ceñirnos al tema. Ho anava a explicar per algo, però ja no m'acuerdo. Miki, te Miki, queremos, escucha. pero concéntrate. Focus. Que molts mesos sense fer el programa s'ha perdut pràctic. Sí, ens hem deixat els auriculars i tots. Bueno, som mal. Total, següent comentari, si us plau, no ens rebenteu la secció. Atenció, Si uns independentistes catalans bloquegen les vies del tren, són terroristes. Si uns maquinistes de Renfe bloquegen les vies de totes Rodalies amb una vaga sense serveis mínims, són herois, per no voler deixar de ser treballadors d'una empresa espanyola.
O sigui, ara la culpa la tenen els maquinistes per treballar a una empresa espanyola. Han de treballar a bon preu, saps? Perquè llavors sigui vàlida la vaga. O sigui, hola. Perquè tothom sap que al bon preu no hi ha... No hi ha explotació No hi ha laboral. explotació No, dins de Catalunya és com un pàram de florecillas, El bon no? preu, i quines més hi ha així, rotllo? La de Esclat, no? Esclat és bon preu, Buen Esclat. precio Estalla. Bona àrea. Bona àrea? Sort-li discau. Bueno, ojo, Bonària, jo vaig anar a Bonària de Castelló i estava tot en castellà. Què dius? Estupendo. Bueno, perquè Per què? bueno, Castelló. Però és que Castelló és on es parla més valencià, que és el més Pues heavy. és Pues trist. imagínate. És trist. Vale. Ja parlarem un dia... Sí, perquè de lo de quines Castelló. empreses hi ha més, en plan, que només hi ha gent a Catalunya? Segur que n'hi ha moltes, però només en sonen Som súpers. Energia, La Petrocat aquesta. Parlem Telecom... Parlem. Vale, doncs si treballem en alguna d'aquestes empreses, que sapigueu que les vagues aleshores sí que són legítimes. Si no, no, Si no, no. No, home, no, aquestes no els hi cal fer vaga perquè com que són catalanes És i veritat. indepes, pues ja van bé. Aviam, tècnicament, fins a quin punt Banc Sabadell és una empresa catalana? Perquè És un la Ja seu no. social no la té, aquí. Ja no. Bueno, a mi I m'està la bé. Caixa igual. Jo que el Banc Sabadell marxi a Sabadell, jo no poso cap objecció. Inclús si es canviessin el nom, pues pa'lante també. Vale, seguimos. Demà es preveu un huelgón a les Rodalies com el... Huelgón. Huelgón. Ah, vale. Huelgón. Vale. Sí, és com català raro. És com... Això va en cursiva, no? Sí, exacte. És un barbarisme. Ho has de llegir així. Com a usuari afectat a diari, vull deixar clar el meu suport... Aquest noi és majo. Vull deixar clar el meu suport al dret de la vaga dels i de les maquinistes. El cous a Renfe passa 365 dies a l'any, degut a l'infrafinançament del servei públic ferroviari. Apunteu on toca. Eso es... Ese no me parece salto. bien. Està bé, està bé. Aquest el podem dir qui és, no? No. Bueno, senyor Majo. Senyor Majo, Arroba aprous. Ander Zurimendi. Vale, ara els del Facebook. Què passa? No. L'Albert i jo hem pensat una cosa y hemos dicho, mejor no. Mejor no. Em sento molt sola, Laura. A veure, pensa en el nom. Pensa en el nom, pensa en quin xiste faríem l'Albert i jo amb Com es aquest diu? tipus de nom. Zurimendi. Por ende, Vasco. Com? Etarra. Tío. Bueno, Ho ha dit ella, no nosaltres. seguimos. Sí. Això és un comentari d'una publicació al Facebook, ¿vale? Buah. Segur que mínim té 60 anys la persona. Tots són en castellà, realment, gairebé tots, i Bueno, lucen però- boomers, sí, la veritat que sí. Aviam, és que a Facebook... Vale, doncs un senyor. Con la forma que tienen de trabajar ya parece que estén de huelga todo el año. No he visto en la vida peor empresa dando un servicio público. No sé Perquè no si és s'està perquè- fotent amb Renfe o amb els maquinistes, és ambigu aquest missatge. Realment sí, Perquè perquè pot ser diuen amb els dos. forma Crec de trabajar, saps? En plan, rotllo. Va. Que digue'm què? No, que molta gent es fica en plan de no, que los maquinistas son funcionarios y se tocan los cojones y no sé què. I és com, a veure, pues si la puta via Sí, elèctrica sí, no penya- funciona bé, si no funcionava la instal·lació elèctrica... Exacte, és que però estaria mira més- aquí problema un d'infraestructura, un clar. comentari. El que no entenc és perquè avui de dia els trens no es condueixen automàticament. No estem parlant d'un pilot d'un coet. Perdona, que vols... O sigui, saps? Vull dir, ha d'haver un puto pilot perquè hi ha puta penya que es tira a la via, s'ha de frenar, poden passar 80.000 coses... Però... Que truqui a l'Elon Musk, tio, que faci trens És que a automàtics part, i que es pagui ell, això tio. No, em recorda amb tot això que està havent de la crisi dels camioners, Automatitzar-ho tot. també es parla de... O sigui, es passa el focus a lo tecnològic i no a lo humà de dir, poder, no hi ha personal perquè es paga una puta merda. Correcte. O perquè les condicions són una puta merda, perquè a mi em fotria molt treballar a una empresa on, per molt bé que ho facis tu com a maquinista, si la via falla, la via falla. I tu és que no pots fer res. Sí, al final entenc que encara que tinguis, encara que cobris bé, vull dir, si a la gent és com de, buah, eres d'això de Renfe, pues eres un vago, saps? Només perquè funciona mal, pues al final jo entenc que també t'afecti i que sigui... Evidentment. Sí. Vull dir, al final no tot és el sou o les vacances, al final també jo crec que hi ha més La coses. consideració social que té el treball, clar. Sí. Si nadie cogiera el tren, llevan 30 puntos suspensivos, pausa dramática. Wow. Llevan 30 años con las huelgas de Renfe, fastidiando a la gente que necesita moverse. Puntos suspensivos. Clar. Clar. I què? Saps? En plan, Ja. rotllo... Vull dir, si fan És vaga... que és el point d'una vaga. En plan, si fan vagues i no canvien les condicions, Clar, no es tio. canvia l'estructura, doncs seguiran fent vagues, saps? No, és que saps què passa? Que és que s'ha de fer vaga a la japonesa. Vaga a la Ah, japonesa, que és mentira.
Ah, sí que és la de treballar més. La de treballar més, que vaig llegir que En quin moment? al Japó no ho fan això, que és com un, És un mite. un mite. Pues A veure, això s'han de fer una cosa, més trens els japonesos mal fets. jo crec que no són tan tontos com per fer una vaga i anar a treballar. Vull dir, No crec. són una mica així de treballar mucho, però jo entenc que entenen el que és una vaga. Home, bé. Hasta ahí llegan. Sí? Arriben? Perdó. Està tot bé. Aleshores, ja, con este comentari ja és com l'últim de tots, dels que llegiré, que és com la poca consciència del que implica una vaga en aquesta societat d'avui dia, que ja tenim com uns drets mitjanament aconseguits, aconseguits que no regalats, ¿no? Y aleshores diu una senyora, dice, la huelga no es contra la empresa, es putear a otro trabajador que no llega a su trabajo. Evidentment. Creo yo que siendo todos trabajadores, qué menos que cumplir servicios mínimos, y así ya saben los maquinistas, se creen el centro, el ombligo del mundo. A veure, senyora, Ai, Dios, o sigui, de són veritat. persones Per on comencem? que estan fent vaga, no? Mari Carmen, mi amor, no es diu Mari Carmen, però... Ojalà. Estan fent vaga, estan deixant de rebent un sou, no? Estan posant en perill la seva Ja. estabilitat econòmica perquè es millorin les condicions, ja només les seves, sinó també les que es donen als usuaris de Renfe, perquè és un servei públic que agafa tothom, o sigui que no? Que utilitza tothom. Llavors, no sé, és com que tinc la sensació, veient això cada cop que passa alguna cosa, si és una vaga a una fàbrica que no afecta a la gente, o sea, És que és això. és com guai, però si és un servei públic és com, joder, tio, pues anda que no hi ha alternatives, vull dir, planifica't bé, si la Renfe està a la vaga hi ha abusos, hi ha altres coses, que vull dir que som a l'àrea metropolitana, no ens oblidem, que no només existeix Renfe, no? Aleshores, què passa? Que jo he arribat com a una conclusió, perquè bueno, ara aquests dies m'he vist un documental de Netflix, aquest de Franco, que realment és del 2017, però no sé per què ara pues, al Twitter diuen en plan rotllo, mireu-lo, i el vaig mirar i va ser com... em dóna la sensació que aquest com rebuig a les vagues jo crec que és una mica herència del franquisme, en el sentit que, clar, aquesta generació que potser les nostres pares o així, que han crescut o nascut ja amb el franquisme, com que han crescut amb aquesta repressió, amb aquesta poca reivindicació, perquè tu mires els sindicats com eren abans el franquisme, CNT i totes aquestes coses, la força que tenien, la liaven parda, eren molt potents, la gent estava com molt implicada, i avui quins sindicats de puta merda en tenim? UGT, Comissions Obreres, què fan? Algú m'expliqui. Parlem de que han fet com una assemblea de comissions Sí, obreres i i va anar el Garamendi. va anar el de la COE i la Nadia Calviño, Clar, que dices... classe obrera. Clar, classe obrera, aleshores Nadia és Calviño. com que la penya, com ha nascut amb uns, entre cometes, drets que quan van néixer ja hi eren, és com que senten que sempre ha sigut així. Vull dir, al final la jornada de 8 hores es va aconseguir destrossant puta Barcelona, i a la mínima que hi ha un container crema... No? Aleshores és poca consciència i que, com ho diria... Perdó. La cançó... La choleta. de la huelga de Río Propaganda, ¿vale? Que nadie juegue con nuestros derechos, son conquistas, no son privilegios. Per tant, ningú ens ha donat això, vull dir, els empresaris no és del pal, ai, mira, que majo soy, vaig a donar-li a aquestes, drets als treballadors, no? No, vull dir, és una cosa que s'ha aconseguit lluitant. Aleshores, aquestes vagues és per encara arrodonir aquests drets, perquè, mira, sí que hi ha un conveni laboral, totes les lleis, aquestes merdes, però encara queden moltes coses per aconseguir, perquè el sou mínim és una puta merda, perquè els preus dels lloguers i de la vivenda estan pujant de la puta hòstia, la penya no pot independitzar-se, aquí estamos los tres, bueno, tu no ja, que tu ja estàs gairebé independitzat, però estem aquí l'Albert i jo amb un treball a mitja jornada, que van als estudis, ofegats, i que un puto futur ens queda? Doncs s'ha de fer vaga, s'ha de fer puta vaga, i portem 80.000 anys sense cap puta vaga general, i això és una puta vergonya. 2011, diria. 11 o 12? No me'n recordo quan va ser l'última vaga. És una Crec que vergonya. des de que va entrar el Mariano no es va fer cap. L'última vaga general va ser pels presos polítics. Bueno, Bueno, vaga però- general no sé si- estatal, A nivell estatal, crec que va ser el... Crec que el 2010, diria, Bueno, aleshores, què Horrible. passa? Vull dir, 11 anys. mira, aquí, França, vull dir que França
serà tot el que tu quieras. És Però dur, en quant a reivindicacions i vagues ens dona 80.000 putes patades. Saps? Vull dir, aquí s'estan atracant, o sigui, és un robo a mano armada amb el preu de la llum, amb totes aquestes coses que estan pujant de cop i ningú fa res per regular-ho, perquè et diuen que fan, però realment què estan fent? Perquè jo no veig aquí resultats. Vull dir, portem tot l'estiu que està pujant cada cop més el preu de la llum i han tingut molts mesos per regular-ho, per fer una puta red elèctrica pública. Bueno, perdó, m'estic anant molt del Renfe, no? Però bueno, això... Però és que al final està relacionat. Però està relacionat, vull dir, tenim un puto esperit reivindicatiu de menys 3.000 i així no es va, també t'ho dic. I aleshores aquesta puta menya que es creu el puto malic del món, perdona, però aquest maquinista de Renfe no està fent vaga per putejar-te tu, està amb unes crispetes mirant com estan col·lapsant les estacions, estan lluitant per les seves putes condicions laborals i per tu també, perquè puguis anar sempre a temps a la feina i no de cop i volta et cancellen un tren o de cop i volta llueve i ja no hi trenes. Perdona, estem al puto 2021, podeu estar adaptats a la pluja? Per un altre exemple, xorres, a la R3, quan passes de Montcada, crec, només hi ha una via. Llavors, què passa? A Montcada Bifurcació es formen uns pitotes que flipes perquè, clar, ha d'esperar a que arribi l'altre tren. Passi, no? Sí. I a part aquesta línia passa, crec, només cada mitja hora per la merda aquesta. Sí, és una merda la R3. Estaria bé. No, jo què sé, hi ha vies que també estan com a la muntanya i ni tan sols la muntanya està com preparada i cada 2x3 hi ha derrumbaments quan plou o qualsevol cosa. Sí, això. I bueno... hasta aquí mi sección. Bueno, moltes coses. Que quan fas vaga no et paguen. Clar. Vull dir, la gent s'està queixant, però clar, tu quan fas una vaga no et paguen, que és una cosa que jo inclús trobo bastant injust. Però vull dir, al final, criticar algú que està fent una vaga quan... Vull dir, és com, està deixant de cobrar per reivindicar unes coses. Vull dir, imagina't el punt que has d'arribar a deixar de cobrar perquè hi ha algú que està yendo com el puto culo. És que també, jo he notat, potser sensació meva, però molta gent d'aquesta del Facebook o de Twitter o d'on sí, que és tan activament és que van a putear a altres treballadors, són gent que està molt putejada. O sigui, que està molt explotada. I fins a quin punt ets tan sec que no veus que el tio... Els maquinistes han tingut el valor de plantar-se, deixar de cobrar, jugar-se al seu treball també, perquè quanta gent hi ha alguns que els han expedientat pel tema dels serveis mínims. No, i a sobre com desitjant com vengança. Vengança. Joder, que malament parlo. Vengança, com el xiste. No, és que sí que parlo, o sigui, em costa com mantenir sempre un idioma, perdó. AMB style. Però crec que ens passa a tots. Ja. I què anava a dir? Com això, desitjant venjança del pal, tant de bo els amonestin, els expedientin i tal. Sí. Perdona? És solidaritat obrera, li diuen. Sí. Horrible. I doncs, bueno, podríem estar parlant molta estona sobre aquest tema, perquè aquest tema pot enllaçar amb el d'altres, però potser hauríem de fer un paroncete i continuar amb la resta de coses que hem preparat. Per tant, Miqui, preparado? No estàs preparat? Vale. Doncs bueno, Miqui, què ens tens preparat? Res, per aquest interludi. Un petit meme que, com que no faig secció, doncs vaig decidir que us volia ensenyar un meme que... Si el trobes. Superdinàmic, tot plegat. El vas passar pel club de Félix Sant Albert. Mira, aprofitant que estàs buscant-lo, vaig a explicar. L'Albert, en la seva... està batejat, vale? I aleshores en la seva... això del bautisme per l'església, l'Albert es diu Albert de Todos los Santos. En quin moment se'm va ocorrir que era bona idea dir-ho. Amb la qual cosa... Cada dia és el seu sant. Aleshores tenim un grup de WhatsApp amb els amics que es diu Feliç Sant Albert i cada dia el felicitem. I el dia 1 de novembre, dia de Todos los Santos, se viene, perquè és el Santo Supremo. I ara el Miqui, procedirà a ensenyar el meme a la càmera. Sí, pels que estigueu escoltant està ensenyant un meme. Però si l'ensenyes... Vale, que poder el posem de portada del programa. No. No? Vale. Què diu, Miqui? Has de parlar al micro. Allunya'l una mica, potser. Estàs molt a prop. Si no el poso jo... Allunya'l i la propa. Bueno, si no el poso jo, l'edito jo, no preocupar-se. Ja està, Miqui, ja està. Ara vens, què digui, i expliques què surt el meme. Perquè la gent que ho està escoltant... El meme surt... Què passa? Res, avanceu, sisplau! Una parella de noies i una de nois, o sigui, homosexual, fent-se un petó, i fica
The future that the left wants, o sigui, el futur que vol l'esquerra. I llavors són uns dies de la setmana en comptes de ficar Sunday, ficar Sangay. I són tots els dies, en plan, Sangay i Mongay, tu és gay? Gwen's gay? Que així tots. Hem discut, sí. I avui és Saturday. I al final fica no more straights, o sigui, només heteros, només comunisme gay. A favor del comunisme gay. El ataque del comunismo gay, ¿sabes? Con la cobra gay. El ataque del comunismo gay. Si te pica te convierte en gay. Bueno. Perdó. Ara hem de ficar la secció de l'Albert. Capçalera de l'Albert. Quan jo sigui president. Bueno, gent, vam estar pensant quina secció podia fer. Tenia diverses alternatives. Una d'elles era traducció de cançons. Boníssim, això. Boníssim, però Grande ho deixarem per més endavant. Grande Japón, per exemple. És un petit tastet, no? Sí. Però bueno, torna a la secció que estàveu esperant, torna a la secció de quan jo sigui president, i avui us parlarem d'una cosa que no us espereu, o sí, que és negacionismes. Perquè portem quasi 2 anys ja, a lo tonto, amb el tema del negacionisme, sobretot del coronavirus, però no és l'únic que hi ha molts. Llavors jo us vinc a parlar de 3, n'hi ha molts més, però és que si no em tiro parlant tot el programa i tampoc és plan. I bueno, si voleu comencem pel més popular el darrer any, que és el del Covid, ¿vale? Llavors jo he posat, dintre de tot el negacionisme del Covid, que hi ha moltes coses, he posat 2 apartats importants. El primer de tot, los chis, ¿vale? Jo l'he titulat los chis, ¿vale? Que imagino que tots ho sabeu, però la gent negacionista va trobar que era molt bona idea, ¿vale? Acusar a un multimilionari de voler introduir microchips de control mental, físic i GPS, imagino també, dins les vacunes, ¿vale? Que és una cosa que tothom sap que es pot fer, ¿vale? Que és molt fàcil ficar un xip a... Però per això s'han agotat els xips, per això no hi ha microchips. Clar, la crisi dels microchips d'on ve? De les vacunes, tothom ho sap. Vaig llegir un tuit d'un tio que diu que és enginyer i diu: encara no hem aconseguit que les bateries del mòbil durin un temps raonable, aconseguirem ficar un xip a la vacuna per controlar-vos la ment, saps? És que en fi, sí, exacte. Bueno, doncs aquest multimilionari, per qui no ho sàpiga, és Bill Gates, ¿vale? El fundador de Microsoft, que és una persona tan miserable que el pot cobrar 150 euros pel Word. Ho vaig buscar. Sí, les llicències són una pasta. 150 euros pel Word. Vale? Bueno, en fi, la situació, com veieu, és tan ridícula que cau pel seu propi pes com tot el que explicarem al llarg d'aquesta secció. Tot és molt ridícul. 150 euros a l'any, entenc. Entenc que sí. Sí, les llicències són d'un any. Però em sembla una barbaritat que un Word, que és, no sé... Ja, pots comprar moltes coses en 150 euros. Tia... Perquè és un programa que té 80.000 anys, que ja està més que... Bueno, sí, perquè benefici ja, saps? Van treure el 365... A tope amb l'OpenOffice. Sí, també. Bueno, el paquete Office és el que val 150, no només el Word, és el paquete sencer. No, el paquete valia 7 euros al mes, però el pagaves tota la vida. Vale. I el Word, no sé si era anual o per sempre, que eren 150 euros. Però igualment, si t'està cobrant 150 euros pel Word, tu et penses que el tio que et començarà a regalar xips així de jajas? Però pensa que clar... Les dades les dades són informació, òbviament, quina gilipolleta acabo de dir. Les dades són molt valuoses, en plan, et poden controlar, poden saber què penses... Clar, però per això ja està Facebook. Exacte. O Twitter. No, que és una tremenda gilipolleta i molt conspiranoic. O el típic que estàs parlant d'algú i et surt propaganda. O sigui, aquesta penya segur que... El micro del mòbil... És que tenint un mòbil no cal cap xip. És que... Aquesta penya se'n va dormir amb un conus de paper de plata al cap. Sí, com a senyales. Sí. Vale, bueno, passo al següent apartat del Covid, que l'he titulat El Morrió, ¿vale? La mascarilla, el bozar... El bozar, que batejat així pel col·lectiu que més es va queixar de la mesura de portar mascareta, que nosaltres què? Els boomers, ¿vale? Jo, gent de la nostra edat quasi no ho he escoltat, poc. No. La gent gran, poquet, però els boomers, el bozal, ¿vale? I, bueno, els negacionistes sobretot deien que l'ús de la mascareta es fa que es respiri malament, tothom ho sap. Jo encara hi ha gent que em diu que la mascareta s'ofega. En sèrio, m'ho diu en sèrio, és com si pots respirar. Clar, però a veure, aquesta penya no sap que, vull dir, quan t'operen, et fan una operació, els putos cirurgians estan potser una operació de 8 hores, tota l'estona amb
800.000 mascaretes a sobre i estan fent la seva feina perfectament, amb la qual no té cap tipus de sentit. És que és això, o sea, totalment. Jo sempre poso el mateix exemple dels cirurgians que, o sea, no sé, estàs treballant, no pares... No hi ha pot pressió. sentir. Bueno, pues això, que respira malament fins al punt que et pots ofegar i provocar hipòxies, que això ho deia molt la gent. Que te da una hipòxia, que te da una hipòxia. Clar, és una paraula que van descobrir el 2020 amb la mascareta Sí. i ja estem a dir... Ja Sí està, que és veritat pa'lante. que l'aire està més carregat, respires aire més carregat, però no t'ofegues. Bueno, tio, una cosa és respirar aire més carregat, és com... Evidentment no és el mateix respirar a Barcelona que respirar al Montseny, bueno, evidentment, però no per això Per t'ofegues. això hem de tirar una Després es bomba fotran un nuclear submarino a Barcelona. i... El què? Que us en fotran un submarino i diran de puta madre, saps? Clar. Ahí no està cargado el Ahí no aire. està carregat. Bueno, No. i tot això del Covid, al final, tothom sap, bueno, tothom que és negacionista sap que és part d'un malvat pla de control orquestat per Pedro Sánchez, Pedro Sánchez. George Soros, vale? Que és un multimilionari que està por ahí, que ningú sap ben bé què fa, però No. els negacionistes diuen que és Jo que està encara darrere, no entenc si és progre, si és fatxilla o què polla. és multimilionari, ja està. No hem de saber res més. Sí. I l'emperador Palpatine, segur que també està ficat. sí. Segur. Sí. Sí. Vale, el següent tema de negacionismes que m'ha semblat molt bona idea parlar és un tema que també està bastant a tope, que és els volcans. Vale? Que he flipat molt, vale? Que, bueno, Los la gent volcans, negacionista... O sigui, no és que sigui negacionista dels volcans, de dir no existen, és que Són provocats o...? posen en negació el seu funcionament, vale? Són gent que imagino que no ha fet geologia en sa puta vida, vale? I sobretot dubten que sigui causat per les mogudes de les plaques tectòniques, vale? Que jo crec que tothom sap que... L'escorça i el mantell. Sí, bueno, però és igual, que hi ha unes plaques tectòniques que es mouen i fan mogudes, fan terratrèmols, tsunamis, pugen les muntanyes, baixen, bueno, en fi, movides, vale? Llavors, jo les meves dues teories més flipants que he trobat, a partir de tuits i notícies, era que La primera... a la Wikipedia no està això. No, a la Wikipedia no està. La primera és que el volcà de la Palma, vale, ha estat provocat per HAARP. Què dius? Què collons és HAARP? Pues jo us ho dic, és High Frequency Active Auroral Research Program. Tot això per dir que és un programa d'Estats Units, militar, bueno, sí, militar, perquè estava ficat l'exèrcit, que era bàsicament per estudiar tema de radiofreqüències i radiocomunicacions a l'aurora boreal. Vale? Tenen la base com a Alaska, crec, i o sigui, es veu que a la ionosfera pues, les ones van diferent i bueno, pues, ho volien estudiar, que és una cosa que dius, pot tenir ús militar però també és ús científic al final, que no és res... Per les telecomunicacions. Vale, pues hi ha gent que diu en sèrio que les ondes HAARP, que repeteixo, la seu està a Alaska, ¿vale? Sí, Alaska. I que són unes zones que estan literalment en l'atmosfera, en plan a tomar sí, a la ionosfera, sí, estan Sí, super... sí. Sí, pues que això ha fet que el volcà de la Palma hagi entrat en erupció i bueno, és que no sé, és que em sembla ridícul. Hi ha gent que no hauria de tenir accés a internet. Em sembla ridícul comparar Ja està. ones de l'atmosfera No tenen ni idea de amb res. plaques tectòniques, ¿vale? Em va semblar surrealista. I la segona, que és bastant bo, que l'erupció és falsa. L'erupció és falsa pel motiu Veràs. que la colada de lava no surt del cràter, surt d'una ladera. Ah. La gent no Llavors- sap que és un puto volcà monogènic que no té forma de volcà normal. No, llavors, O sigui, de volcà jo he estàndard. entès per què diuen això. Jo crec que aquesta gent, el projecte de ciències d'aquests que feien la primària del bicarbonat. volcà, de vinagre i bicarbonat, no els va sortir bé, ¿vale? Estan frustrats. I d'aquí que diguin aquestes barbaritats. Efectivament, no els va sortir bé. Ojo, perquè hi havia gent que li fotia molt vinagre i quan reaccionava era molt, molt violent. Bueno, tanco aquí el volcà, ¿vale? Jo crec que hem dit bastantes barbaritats ja del volcà. I llavors vinc a obrir el meló, que aquest me'l vas comentar tu, i jo no m'ho creia, que hi ha gent, ¿vale? Que diu que l'edat mitjana no va existir. ¿Vale? Que ojalà, en veritat. Sí, Segons com sí, però... Ojalà, en veritat, però- M'he estat informant, és bona mierda, ¿vale? I no és tota l'edat mitjana. És una part. Sí. Vale? Tot això comença quan un grup de simpàtics alemanys dels anys 90 es van treure això de la màniga per justificar... Eren nazis o no? Bueno, són alemanys. Per Podria justificar ser. un desfàs de 3 dies, ¿vale? Entre el calendari julià
I el gregorià? Que és el que tenim ara, i el gregorià, efectivament. Perquè es feia una idea, el calendari julià, o sigui, deia que cada any sobraven com 24,5 hores i el que tenim ara és 24,18, o al revés, una cosa així una mica... Vale? Que és una diferència mínima, però això es tradueix en que el calendari julià faltava un dia, vale? Cada 128 anys. Vale. Era el desfase que tenia. Vale? O sigui que quan van arribar a l'època tenien un desfàs de 13 dies. Vale. Vale? Quan el van canviar. Però bueno, aquesta colla d'alemanys va arribar a proposar que l'edat mitjana no va existir, vale? I per què no va existir? Bueno, diuen que dels 600, després d'aquí estem parlant, clar, evidentment, al 900... Però al 600 al 900 s'ho van inventar. Tal qual, no van dir al 590 No, s'ho van inventar i pico. del 600 al 900, més o menys, aproximadament. Vale. Que és com molt... S'ho va inventar perquè no va haver-hi cap innovació tecnològica representativa. És un dels arguments. Because edat media. I l'altre és que, ojo, l'emperador Otto III del Sacre Imperi Romà i el papa Silvestre, que em fa molta gràcia que hi hagi un papa que es digui Silvestre. Ai, a mi un d'això que es digui Otto, tio. Sí, Silvestre II van decidir, ojo el motiu, és que és tan ridícul tot Otto. plegat, van decidir que no volien viure l'any 600 i que volien viure l'any 1000, vale? Tu ara estàs avorrit de viure el 2021 Sí. i dius, vull viure l'any 2000... 3.000. 3.000, sí, 3.000, ja, 1.000 anys així, 3.000. vale? Pues, perquè podien, vale? Podien i pues es veu que van fer això. Però clar, és que hi ha un problema. I el problema és que què fas amb personatges històrics que han vingut en aquesta època? Carlemany, per exemple, Te'ls inventes, tio. però efectivament, la teoria deia que... Te'ls inventes. No és broma. La teoria diu que aquests dos, Es van l'Otto inventar i el la història de Silvestre... 300 anys a tot el món. Efectivament. Carlemany és un invent del papa i de l'emperador. Llavors Otto. Catalunya també. Clar, por ende, tot el que va passar llavors Duríssim. està inventat. La invasió musulmana no va existir llavors, s'ho van inventar també. No hi ha proves de la invasió musulmana. L'Alhambra va ser a posteriori, Uau. segur, no sé. No m'agrada que li diguis invasió. Bueno, és Perquè veritat, que perdó. l'espanyol... No, Perdó. no. Sí, És sí, com... sí. A ver, va ser que- una invasió. Vull dir, tu Però- quan vas a un lloc i lo invades, pues lo has invadido. Sí, l'altra però cosa. és Ocupació como- musulmana, vale, com Sí. li Pero vulgueu dir. luego la reconquista, en plan, conquistamos lo que es nuestro. Reconquista no, però ¿Sabes? Vull realment dir, sí que va ser una és un- invasió. Era un terreny que estava ocupat per una altra cultura i va venir una altra a Espanya. Però ocupar-la. jo parlaria de Ai. simplement a l'Andalús i punto. Al Bueno, 711 ya había España y vinieron los moros y dijeron, pues ya no hay más España, tío. y ya Tot és está. moro, tio. Porque los visigodos, no, No. eso era España. Ni El visigodos visigodo ni nada. pollas. Bueno, ja en fin, està, en perdó. fin, tot, Interrupció. vale, tot s'ho van inventar. Llavors, la moraleja, la conclusió d'aquesta història, sabeu quina és? Que un alemany mai us ha de donar lliçons d'història, ¿vale? Porque pueden pasar cosas como esta o negar el holocausto. Qui sap, pot sortir malament. I llavors tinc un bonus track, Bonus track. ¿vale? Vale. Que, bueno, jo hi ha una cosa de la que sóc negacionista, A ver. ¿vale? I la cosa de la que sóc negacionista és que el comunisme ha matat a més de 100 milions de persones, ¿vale? Jo sóc negacionista. ¿Y por qué no 1000? Clar, bueno, també et pots... això es pot enfocar de dues maneres. Muy pocos o mentira. Llavors, per què sóc negacionista? Primer, perquè quan es compten les morts del comunisme, ¿vale? Es compten Dels comunismes. Per què es compten les del comunisme i no les del capitalisme? I a Per més, exemple? en aquest recompte estan incloses la Segona Guerra Mundial. A això vull, aquest és el segon punt. Sí, vale, perdó. Clar, llavors, si hem de comptar tots els sistemes econòmics que hi ha hagut, poder el comunisme és el que menys ha matat. Qui sap? Llavors, en segon lloc, una mica el que deia l'Andrea, la Guerra Civil Soviètica... No mataven a la gent a l'edat mitjana. No, per això. No. La Guerra Civil Soviètica del 18 al 21, que civil va ser perquè l'estat soviètic es va enfrontar a totes les potències de l'època, pràcticament, compten com a morts del comunisme, les baixes que va fer l'exèrcit roig als nazis compten com a morts del comunisme, el qual és molt ridícul, i en tercer lloc no s'ha de ser molt llest per veure quina corrent política defèn aquesta xifra, no? O sea... Perquè pregunta, les morts també de la Guerra Civil també són del comunisme?
Ostres, doncs no ho he mirat. A mi La em fa Guerra molta Civil gràcia aquí. que fiquen Clar, també però- a la mort dels nazis, perquè clar, com eren nacional-socialistes, Sí, mira, jo vaig Pues entrar... també us fiquen. Jo vaig entrar També a us fiquen buscar, i és com, buscar tio, això i hi havia un... No sé a quina web em vaig ficar, que començava... Diferencias y similitudes entre nazismo y comunismo. Vas dir, mira, paso. Ja, jo, ja, jo no, ja, estoy, ja. no estoy para No me aguantar da esta la vida mierda. para esto. No, ho sento, no. Jo no pago internet per això. I bueno, en conclusió, per acabar ja la secció, quan sigui president invertiré molts milions en educació per evitar que els negacionistes segueixin existint, perquè això és un problema de progrés de societat, vale? I sobretot de ciència també, que està lligat. Llavors, doncs, això, cal invertir molt en educació per evitar que hi hagi gent que digui que els volcans no funcionen bé. o que la neu no existeix. O, clar, Exacte. Ja- menció honorable a la neu, Negacionistes de la neu. negacionistes Va de ser la neu, duríssim, allò. negacionistes dels ocells, són drones, així en resum. Oh, Dios. Terraplanisme, aquest és mític, però... Sí. Hi ha un equip de futbol que està segona RFF, crec, Sí? que es diu Flat Earth FC. Sí o no? Sí, t'ho juro. I només juga gent que és Ni negacionista de... puta idea, però és un equip de Madrid que el va fundar un tio... Bueno, da igual, otro día lo explicamos, Vale. es mucho largo. Més negacionismes, l'home a la lluna, aquest és mític també. Oh. Les Torres Bessones. Bueno, nosaltres vam tenir una profe de Batxi que era una mica negacionista d'això. Sí, bastant, Una mica. bastant. I la mort de Bin Laden, també. Hi ha gent que encara diu que Bin Laden està por ahí Bueno, és de pululando. l'Holocaust, també. Holocaust, bueno, Michael Jackson, que aún sigue vivo. Exacte. Elvis. Avril Lavigne, La que va d'Avril morir, Lavigne. que l'han Bueno, ja- substituït. I el de És veritat, el Paul és veritat. McCartney també. Que Sí, diuen n'hi ha una també, del Paul que- McCartney. De què diu? Que a principis de... No sé si... El 66 es va morir i van ficar un tio que s'assemblava molt. s'assemblava. Que des de llavors, pues, Que Paul diuen McCartney. que, pues, com l'Avril Lavigne, que Sí. canta diferent, que una part de la cara que Clar, no... perquè la gent no envelleix, No, ni es no, fa no, operacions estètiques. operacions estètiques desastroses. No. Tot això és mentida. I bueno, fins aquí una mica la secció de negacionismes. N'hi ha molts més, però jo crec que... Us explico ràpid del negacionisme a la neu, és que és molt ridícul. Vinga, va, Vinga, explica, va. que sé que tens ganes. Pues molta gent pillava, quan va nevar, pues Sí. pillava boles de neu, vale? I les cremava amb un encenedor, vale? La millor de les idees, també t'ho dic. quedaven de color com Negre, no? quemao, Sí. Quemao. cremat, i la gent deia, és de por spam, no sé què. Bueno, pues, és molt fàcil, pues, quan apropes a la flama a una bola de neu, no cau líquid, sinó que directament s'evapora i les taques que hi havia eren restes de combustible de Del l'encenedor i bueno, pues, la gent és subnormal i ja està. Per expand, Expand. perquè estan controlant el temps ja. I... Ja. Los chemtrails. Los chemtrails... Hòstia, Uau. aquesta... Aquí Uau, podem uau, obrir, podem obrir moltes coses, Clar, però fins a quin Els punt chemtrails, la tio. línia de negacionisme i conspiració, saps? Perquè Van molt de la mà. Van molt de la mà, bastant de però... la mà. I també va molt de la mà tota aquesta penya, és penya que segueix pseudodietes de merda, rotllo També, dieta també. del tipo sanguíneo. Del tipo sanguíneo? Sí, que según tu tipo sanguíneo ¿Sí o no? menjar... Clar. Sí, no sé com I va. la del horóscopo. Sí, en plan rollo la alcalina, porque tienes que comer alimentos básicos, Eso es que una qué casualidad gilipollada, que los con las alimentos pilas, tío. básicos son els saludables, vull dir, són verdures, Comer tal. sosa els càustica, àcids joder. són els ultraprocessats, saps? Vull dir, quina casualitat. I merdes d'aquestes, la dissociada, que és que no pots menjar hidrats de carboni i proteïnes en un mateix àpat, has Per de què? fer... No, nadie el sabe. no hi ha Ho saben evidència, ells. vale? I No, eso cómo i se aquesta hace, penya, tío? o la gent que fa rotllo dieta de zumo, en plan només durant una setmana bec suc o caldos. Aquesta penya, o sigui, és la Dia de penya la que és fruta. antivacunes i que és conspiranoica de coses. O sigui, és que està molt linkat. I? Molt linkat. Consumeixen moltes drogues. La gent que va molt en plan... Sí, hago dieta alcalina, pero luego la rayita, Luego los ¿sabes? porro, O los tío. porro, sí. Los porro a tope i... Sí, sí, sí. Herbalife en si mateix és un negacionisme. També. També segurament és la penya que consumirà productes d'aquests de merda. I bueno, hasta aquí mi aportación. Hasta aquí l'aportació estupenda, Vale, no sé si teniu alguna més a comentar. No, bueno, és una cosa, lo del calendari gregorià, bueno, realment és una Vale. dada així com... Però es veu que hi ha una santa, no sé què santa, Teresa, no sé què, una santa d'aquestes, Vale. que es va morir el dia 3 o així,
d'un mes i justament van fer el canvi de calendari gregorià i fica que va morir el dia 3 i que la van enterrar rotllo el dia 15. I realment no. És pel desfase aquest, clar. Realment la van enterrar com el dia següent, saps? I és pel desfase del calendari. I m'he recordat perquè ho vaig llegir l'altre dia, em va semblar interessant. Clar, també així de passada, en el desfase aquest de 13 dies es veu que va haver-hi com un impàs entre que s'acabava el calendari julià i aplicaven el gregorià. En plan, jo què sé, s'acabava un diumenge i l'aplicaven el dimecres. Com les pesetes, que van estar les pesetes i los euros 3 meses, pues lo mateix. Moltes anècdotes d'aquella època. I clar, es veu que aquells 3 dies com que no se sap ben bé què va passar, perquè com no és d'un calendari... No sabia quin dia era. No, però com no és d'un calendari ni d'un altre, imagineu que pels historiadors ha de ser complicat dir, vale, esto es de este calendario y es este día. Ok, pues home, per això. I per un desfàs de 13 dies, inventar-te que 300 anys d'història no van existir. Bueno, però fins fa poc hi havia països que anaven amb un calendari. Nosaltres tenim el julià. Bueno, doncs anaven amb l'altre. Crec que a Europa de l'Est encara funcionen així. Ara ja no. Bueno, però, per exemple, quan va passar la revolució de la URSS, la revolució bolxevique, era en calendari gregorià. Sí. Inclús, no sé si és veritat o no, però nosaltres al final ens guiem pels anys, dic, ja no els mesos i tal, en plan per naixement de Crist. Nostre Senyor Jesucristo. I clar, és l'any 0, però potser en plan tenia entès que els països àrabs, musulmans, que realment no estan en el 2021, estan més tard perquè no compten el naixement de... No, al revés, estan més a prop. O sigui, no, Mahoma va ser després. No, clar, per això, però van als 600. Per això que van pel 1000 i alguna cosa. Per això sí, per això. Que l'any és més petit. Sí, no és després. I el jueu que anaven més avançats. Melia. I el jueu és al revés, que van abans. Que estan al 3000 o així, vete a saber. Sí. I el calendari xinès, pues, el de la rata. Està super apassionant, això. Sí, sí, molt. Calendaris. Compreu calendaris. Heu d'afegir alguna cosa més? No? Jo, per tot mi... dit? Doncs bueno, arribem al final del podcast, que ja portem més de 40 minuts, i si no això es fa xuc. Sí. És que parlo, canvio molt el castellà, però després dic fa teniu xuc. ganes de sentir-nos, però habrà más. Aleshores, per finalitzar el programa, com sempre fem una frase del nostre molt honorable Mariano Rajoy. I avui la que hem escollit és los chuches, nos suben el IVA de los chuches. Que a més ve molt al cas que per tot el que està posant la llum, el gasoil, tot. La llum és igual, però los chuches no se no me los toque, tio. Doncs molt bé, moltes gràcies per escoltar-nos. Un plaer començar aquesta nova temporada i doncs ens escoltem fins al proper més endavant. Fins al proper programa. Puta Sant Cugat. Adéu, mi gente.